Xato, porta'm una amanida de quinoa i un te matxa. Garbo. Molt bona, aquesta. Que no ets el becari, tu. No, surto a l'anunci. Ah. El teu primer anunci? Molta merda, Bailet. Sóc el protagonista. I'm tryna get my dough and double up. I told her, baby, wake up, I'm just tryna get the grip. Je suis ambigu. Perdó. Fa un xic de fogot, la caputxa aquesta. No és pas fàcil romandre aquí dins, eh? Tallem acció. Je suis ambigu. Què fots? Tallem. Què passa, David? Em està fotent mal perfum. No és pas veritat. Li he caronat una natge per donar-li suport. A l'escola del teatre ens ho feien alguns professors. Acció. Je suis ambigu. Talla. Oh, joder. Perdoneu, em queda petit el paper de perfum. Li falta xerinola, aquest espot. Jo proposo, Elsa. Jo sóc la cuica Me cago en trompeta, la tot puta. fent baliga-baler.